El Centre Tecnològic de Manresa ha acollit una jornada tècnica de caracterització mecànica de materials metàl·lics en el sector de l'automoció. L'acte, organitzat pel CTM i l'empresa Switch Roel, especialitzada en maquinària d'assaig de materials, ha tingut com a objectiu conèixer alguns dels principals assajos mecànics en metalls, a més de la profundització en la seva normativa. Les empreses tenen uns processos de disseny, d'enginyeria, i nosaltres els aportem tecnologia i coneixement perquè millorin en competitivitat en aquests processos, que facin la seva tasca de forma excel·lent. Si ja ho fan bé, doncs ho faran encara millor amb aquests ingredients que els aportem, aquest input científico-tècnic. Per l'empresa Switch Roel, l'utilització de l'espai i del coneixement aportat per CTM és un dels elements característics de les jornades, que s'ajusten segons els diferents centres tecnològics per tal d'optimitzar l'explicació del coneixement. Una de les activitats que solem fer a FIC Ibèrica és fer jornades tècniques amb els nostres clients, tocant una miqueta el tema que el centre tecnològic està treballant, i en aquest cas concret farem una jornada tècnica sobre caracterització mecànica de metalls en el sector de l'automoció. A més de les xerrades que s'han dut a terme al matí, com la del doctor Daniel Caselles del CTM, sobre caracterització del comportament a fatiga en provetes i components per a automoció, a la tarda s'han fet visites a les instal·lacions del Centre Tecnològic de Manresa, amb la pràctica d'assajos mecànics en metalls amb la maquinària de l'empresa Switch Ibèrica.